informes en valencià actual i en castellà. Hem parlat amb l'encarregat de transcriure i traduir estos documents. El cap visible d'este projecte, sufragat per la Conselleria de Governació, és el professor d'Història del Dret i de les Institucions de la Universitat Jaume I, Vicent García Edo. Revisarà i transcriurà els textos al valencià actual i al castellà amb ordre cronològic i agrupats per temes. La història viva dels valencians i, sobretot, la seva verdadera simbologia, que no és ni la bandera, ni la llengua, ni l'arròs, ni les falles, no. La verdadera carta d'identitat dels valencians és precisament els furs. Setmanes després d'entrar a València, Jaume I ja tenia a punt els furs. Vora 1.500 articles que componen una obra completa i moderna per a l'època, per a la qual van usar textos del dret romà, però adaptats a la necessitat valenciana. El primer fur, després d'un pròleg, és la delimitació del territori del Regne de València. Quan mor Jaume I, el 1276, els seus descendents publiquen textos nous, també la monarquia aragonesa i després la hispànica, a partir de Carles I. En total, vora uns 3.500. La transcripció i traducció completa ens permetrà un coneixement de la història jurídica valenciana que implica saber altres qüestions de pes. Si n'hi ha alguna comunitat històrica en Espanya, és precisament la valenciana. Quan Jaume I, en 1238, promulga els furs de València, ni existien els furs d'Aragó, ni existien les constitucions de Catalunya, ni existien els furs de Navarra i, per suposat, no existien les lleis de Castella. En un termini de vora 4 anys tindrem a les mans les raons en valencià del nostre naixement com a poble. L'espanyola Tamara Rojo serà a partir del mes de setembre la nova directora artística de l'English National Ballet, un